una delegació de Sant Merblen Municipi francès agermanat amb Viladecans des de 1992 visita aquests dies la ciutat per tractar diferents projectes comuns. Doncs, dintre de dos anys farà 25 anys de l'agermanament entre Viladecans i Sant Herblent. I el que hem aprofitat aquesta festa major d'enguany, amb el motiu també que Sant Herblent ha canviat d'alcalde, que no coneixia la ciutat i també té persones noves amb el seu equip, de fer aquesta trobada, de mirar quines vies de col·laboració podem continuar tenint amb la ciutat de Sant Herblany i en França i com podem estendre aquestes col·laboracions de cara a celebrar convenientment el 25 aniversari de l'agermenament entre les dues ciutats dintre de dos anys. A més de reunions, l'estada també inclou la visita a diferents llocs de la ciutat reformats o en obres i la participació en diferents activitats de festa major.